I kinda die when I'm freezing. Treballava per una agència, Seleccions Il·lustrades, aquí dalt al passeig de Sant Joan Diagonal, i es enviaven els guions, o sigui, els traduïen i no faltava la feina de còmic. Jo em vaig casar molt jove, però quan em vaig divorciar vaig anar a Sants, que és el pis que es va cremar, que arrel d'això és quan em vaig veure al carrer. Llavors a Sants vaig seguir dibuixant el còmic perquè encara n'hi havia, o sigui, una vida normal, vaig conviure amb dues nanes, 5 anys en cada una d'elles, tenia amics, estava bé, o sigui, una vida normal. Allà, perquè jo vaig aguantar un any al pis, sense arreglar-ho, perquè tenia idea de marxar, sense finestres, sense llum i sense aigua. Allò va ser un aprenentatge pel carrer, diguem, o sigui, va ser el campament, diguem, ja dintre de les 4 parets. I la gent que venia allà, diguem, els que no eren amics, que venen allà a passar l'estona, o sigui, a veure els cubates, jo tenia nevera, música, inclús si volien follar el meu llit, els deixava tranquil·lament perquè només sabia un llit. Llavors, clar, en un pis ja que no hi ha llum, que no poden posar música, que em vaig negar a rodó, o sigui, a treure res, només vaig treure els 4 papers de l'estudi, vaig deixar el cavallet i la taula pel poc còmic que feia. Llavors la gent va marxar. A poc, o sigui, vaig anar ja compartint pisos amb pensions i tot això. Fins al final ja va arribar un moment que ja no pots aguantar, ja no pots pagar, o sigui, ni un pis compartit. El carrer primer va ser intermitències, o sigui, quan podia guanyar alguna cosa i tal, agafava una pensió. Quan arriba un moment, o sigui, que ja, el poc que guanyes, que jo guanyava el que guanyava per subsistir pel vi, o sigui, perquè jo ara soc alcohòlic, però bueno, es diu sempre, ja porto 4 anys sense consumir, sense prendre res. Llavors, el poc que treia, si treia al dia 3 o 4.000 peles, o sigui, aquarel·les petites, allò que es diu al Perón, aquí a la Ciutadella, a Maremagno, a Montjuïc, on sigui. O sigui, se'n trobava cap a les 7 del vespre amb 2 talegos, 2.000 peles a la butxaca, dius, hòstia, si ara pago una pensió que una nit passa de pressa, doncs aguanto. Això el dia que les tenies, hi havia dies que no. I al final ja l'actitud ja és aguantar el carrer, perquè almenys el carrer estàs ubicat. El carrer està més tranquil, igual que he estat sol també, per la gent que ens trobem per aquí, per les places i tal, que en venen, o sigui, fotent el seu taladro, explicant la seva vida, que si jo esto, que si jo l'altre, que si jo lo de més allà m'entens. Llavors cada vegada vaig anar a optar per anar-me sol. És que l'estar en un caixer és com estar en un escaparat, m'entens? I a més mal vestit. Trobes allà fet una merda, la gent passa, li crees una angoixa, jo tinc bastant pudor, o sigui, que si vol entrar algú a treure cèntim del caixer, o sigui, hi ha una cosa que dius, i que jo sàpiga, i he conegut molta gent, ningú que dorm en un caixer robat, m'entens el que vull dir? Però clar, per un que passa per fora, veu allà una persona, un senyor, o 2 o 3, estès allà, i llavors no sap el que pot passar. Els dibuixants, des que vam començar jo allà a Seleccions Il·lustrades, o sigui, era el cubata per la tarda. Clar, al ser una professió que no tens jefes, només teníem a la gent aquest i a l'editor. És a dir, que no estaven sumets a cap horari, ni disciplina, ni res. T'enviaven una historieta, et donava per descomptat que la teva feina agradava i et seguien enviant guions. Això ho dic perquè sempre bevíem. Sortíem d'allà a les discoteques, el que fos i tal. I sempre bevíem. Tinc un amic, Jesús Flores, que quan era jove va ser militar, ara està retirat i tal, i m'ho va dir, o sigui, clarivident total va ser l'home, dice, mira Miguel, dice, tú has bebido siempre, dice, ahora te alcoholizarás. Dice, porque te has empeñado en vivir así, o sea, ahora te vas a hacer tu mundo, vas a empezar a machacarte con tus recuerdos, dice, y dice, no te va a quedar más cojones que alcoholizarte porque es una regla fija, no falla cas. O esto te ingresas, pero no es tu manera de ser, quieres volar por libre y tal. De llum, es veu tot molt fàcil. Si algú de vosaltres teniu problemes, cosa que espero que no, o sigui, jo s'ho arreglo, en 5 minuts i gratis. Des de fora es veu molt fàcil, entenc el que vull dir, dels teòrics a mi no m'agrada. Ara hi he estat quasi 4 anys amb una pensió, però clar, ara ja per treballar i per fer més coses i tal, clar, una habitació bé i tal, però més petita, i llavors ja em hem traslladat aquí amb 2 companys més, amb el xicot aquest, que és pintor, i amb un altre noi també que escriu i també, però som amics.
we live. Cada dia va renovant un contracte perquè et puguin matar o deixar més imbècil el que siguis i tal. El sentit aquest de que hi ha gent que pugui estar patint per tu, per la situació aquesta que estàs, et fa patir. Per mi l'important ha sigut sobreviure i aprendre i escoltar, encara que no conversés amb les persones que tenia al voltant, i el pensar que mai he perdut l'esperança. En qualsevol moment, estant al carrer, veia que a mi no m'havia perdut jo com a persona. És a dir, que el que fes, pintar, dibuixar, la feina que m'haguessin donat, que evidentment no me la donaven en les condicions que estaven, però l'esperança de sortir. Ara, de moment, jo tinc el que necessito. És a dir, tinc un sostre, tinc per tabac i per un i ja està. M'entén el que vull dir? I treballar, i dibuixar, i tindre salut, clar, i llibertat, perquè em sento lliure, perquè sense llibertat no vull res.